Hi ha diversos bars que s'han posat a fer la ruta de l'etapa. Comencem avui i bueno, la iniciativa de moment m'agrada molt. Promourà una miqueta el que es mogui la gent cap amunt, cap avall. Des dels petitets que sóc jo, que tinc un bar de 10 metres quadrats, als d'algú que tingui un bar de 200 metres quadrats. Estem parlant de 40 establiments i creiem que és una bona oportunitat de promoció, de difusió i de coneixement de l'activitat comercial i en aquest cas del món de la gastronomia i la restauració bona que ofereix el districte de Sant Andreu. És una iniciativa que pel barri bueno, activa una miqueta, fa que ens ajuntem la colla de sempre i passem una bona estona. Fem nosaltres unes cornes a farina i posem a sobre una miqueta de saladilla russa i amb unes virutes de pernil ibèric. Aquesta és la nostra proposta. Boníssima, molt fresca, amb l'escalivada molt fresqueta, l'anxova a sobre molt bona i la cerveseta per acompanyar, fantàstic. I a sobre un preu molt bo, què més volem? Perquè 2 euros una canya i una tapa és un mínim i m'agrada molt. Per això t'animes més a venir. I la tapa pues, t'invita i amb 2 o 3 tapes que prenguis, pues ja quasi has sopat.